Aquesta n'és una altra, clar, perquè... Aquest mes d'octubre seguim amb el programa L'Entrevista, l'espai televisiu de Molins Televisió conduït pel periodista molinenc Toni Ramoneda. En aquesta ocasió ens ha visitat l'empresari molinenc Carles Guilera, president de la Cambra de Comerç del Baix Llobregat i gerent de l'empresa Guilera S.A. Aquest negoci, fundat fa gairebé 70 anys a la vila, va néixer per crear components electromecànics per a motocicletes quan encara no hi havia indústries de producció. Tanmateix, l'empresa s'ha anat reinventant i adaptant als nous temps i actualment es dedica a l'electrònica, concretament a l'automoció i també, en menor mesura, a les telecomunicacions i la seguretat. Amb ell hem parlat sobre tecnologia, de terminologia específica d'aquest àmbit i sobre els avenços en aquest camp, com la nanotecnologia, els bitcoins o els vehicles elèctrics. També hem reflexionat sobre la crisi del microxip i com la irrupció de la Covid ha influït en la manca de subministrament d'aquest component. Una situació que, en paraules del propi Guilera, es preveu que es resolgui a llarg termini. El que passa ara no és la primera vegada que ha passat, i aquesta, per mi, és la tercera que ho recordo, però mai amb aquesta virulència com ha sigut ara. Per tant, nosaltres vam fer, doncs, com a empresa, vam fer ja tota una programació per avançar-nos a tenir material. Però què passa el 2020? Entra el Covid i això es provoca en diverses coses. Les grans plantes deixen de processar i de fer-ne unes quantitats com estaven fent, perquè també entren en un paro pràcticament de línies, no totes elles perquè no poden, però algunes sí, i per altra banda, a Japó es cremen 19 línies de les més modernes que hi ha al món de fer una part de les olees de silici d'aquests 6-8 nanòmetres que parlava abans. A més, l'any passat es van fabricar 500 milions de portàtils per sobre de l'estàndard i més de 280 milions de tablets per sobre de l'estàndard pel teletreball. I com això anirem sumant més coses, això s'està fet, ha provocat que hi hagués una gran demanda i no hi havia mitjans de producció perquè estaven algunes línies i unes fàbriques parades. En clau local hem parlat sobre el teixit empresarial de Molins de Rei, però també sobre el polígon industrial Les Licorelles. Guilera ha destacat que no comparteix el punt de vista del consistori, però que s'ha de respectar la decisió institucional. El president del polígon industrial Riera del Molí considera que no és un projecte prou profitós pel municipi i que pot portar conseqüències desfavorables a Molins de Rei. Les empreses han patit conseqüències d'una manera dramàtica. Amb la quantitat de pols que hi ha hagut, empreses de talls, de làser, amb vibracions o compactació, hem estat allà les empreses dia sí, dia no, i dia sí, dia també, les dues ens ha passat, a no poder treballar, a parar maquinària, a fer unes inversions a netejar òptiques, a netejar coses molt importants. Ha faltat, d'una manera constant, diàleg. Creiem que el que necessitava Molins de Rei i, a més, aquella zona, primer era netejar la situació bastant il·legal que hi havia, però fer naus de 400, 600, 800 metres quadrats per a la indústria local. Tenim un lloc que ens donarà poc talent a Molins de Rei. Tenen 300 camions entrant i sortint de gran tonatge cada dia de Molins de Rei. A Molins de Rei estem encorsetats entre la via del tren i l'autopista. Tots els camions que venen de rutes internacionals, per tant, baixen per l'AP7 o B30, han de passar per sota del pont de l'autopista. I en determinades hores del dia ja tenim un col·lapse que hi passa un camió i 5-6 cotxes i res més. Clar, imaginem, tants camions, es crea un col·lapse. Però no és que sigui col·lapse per Riera del Molí o Licorelles, és que serà col·lapse a la pròpia via de Molins de Rei. Quants llocs de treball es crearà de Molins de Rei i, sobretot, nosaltres havíem defensat sempre, buscàvem amb empreses que haguessin partit d'startups o alguna cosa més, però que fos un contingut tecnològic i, per tant, el seu valor afegit fos més alt. Perquè empreses tecnològiques de valor afegit molt més alt, què vol dir? Que el seu entorn social també són empreses d'aquest nivell i, per tant, paguen o poden pagar bons sous a les persones que hi treballen. I això es vol dir destinar a l'Ajuntament menys recursos a obres socials. Una entrevista que s'emetrà a Molins Televisió a partir del cap de setmana del 23 i 24 d'octubre i que posteriorment podreu recuperar a la nostra pàgina web molinstv.cat. Les grans plantes deixen de processar i de fer...